any un meeting point potser una mica enrarit amb la situació de l'entorn que estem visquent aquí a Barcelona, però tot i ser enrarit haig de dir que tinc la sensació i les converses que tenim entre els professionals que estem aquí tots, que és un MMP igualment amb moltes ganes de seguir endavant, de seguir treballant. Venim d'una època en què el creixement i les ganes de seguir avançant en el sector ha estat sempre molt ferma i molt decisa per el sector i continuem amb aquesta actitud. Per les converses que hem tingut aquí durant el Congrés, no s'espera que en els propers mesos diguéssim, es vegin compromeses certes inversions, perquè al final els fonamentals de Barcelona que es diuen són molt estables més enllà de les actuacions polítiques o aquesta incertesa en la que estem establerts, no només Barcelona, sinó Barcelona, Madrid, París, Londres. És la nova tònica en els mercats d'inversió global. Hem arribat a la part més madura del cicle expansiu immobiliari. Jo crec que no augmentaran les operacions, tampoc augmentaran els preus, hi haurà revifades puntuals i baixades puntuals i la línia general és una estabilització, equilibri, racionalitat. Jo crec que són les paraules que marcaran el curt mig plaç. De cap manera canvi de cicle. El Meeting Point al final es un momento inmejorable para estar en contacto con colaboradores y inversores y el público en general, y es una apuesta de Forcadell el estar presente cada año y más este año que teníamos mucho interés. Estamos presentando 12 obras nuevas en concreto, tanto en Barcelona como en los alrededores, y la respuesta está siendo muy buena. A Forcadell aquest any estem apostant a tope per l'obra nova, hem vingut aquí amb 12 projectes i amb els contactes que hem fet tenim confiança que l'any que ve podrem venir amb força més. Les sensacions són bones, com està el sector està bé, sobretot en el meu sector, que és el sector d'oficines. Portem uns anys de contractació rècord, de grans resultats, i això es reflecteix amb el Meeting Point. Tot i que l'assistència segurament s'ha vist reduïda per als aconteixements, almenys en el tema industrial i logístics la voluntat d'inversió segueix amb molta força. El problema que tenim és, com sempre, trobar les oportunitats, però tant fons internacionals com socimis locals, com inversors locals, com family office, tots estan buscant productes d'inversió a nivell logístic.